I parlant de comèdia, dissabte vespre, just després de l'informatiu, ja des de casa, IB3 Televisió estrenarà Club de Còmics. A la meva edat, la vida és com una verbena a les 4 del matí, que només hi queden els 4 que van ben gats. No com tu. Qui vas? La mar de bé. Laura Pons, Albert Mèlic, Carlitos Alcover i Alicia Guerau hi faran els seus speech en un programa d'humor que pretén aplegar cada setmana els millors monologuistes de les Balears. Estic com una rosa en pla més de gust, que li cauen els pètals i que ningú no tornarà a olorar-la mai més, perdó. Perdona, perdona. És que m'he separat.